Hola i benvinguts a tots a un nou Fem Esport. Estem ací en el nou plató perquè avui comencem una secció nova. Cada dimecres intentarem parlar, fer alguna entrevista amb alguns dels protagonistes de l'esport de la nostra comarca, de la comarca de la Safor. I avui volem començar esta secció amb un dels noms propis del futbol actual de la nostra ciutat i, a més, un dels jugadors més volguts, més estimats per la seva afició, com és Ximo Martínez, el que ja tenim així amb nosaltres. Ximo, benvingut. Igualment, moltes gràcies. Bueno, compta'm, perquè anem primer, si els sembla, a l'actualitat pura i dura, que és el que passarà avui. És més, a l'hora més o menys del que en este mateix moment estaran a punt de començar el partit. Què esperem avui d'estos 32avos de final de la nostra Copa front del Pedreguer? Bueno, avui es presenta un partit guerrero, la veritat, i n'hi ha que eixir per tot, sobretot a guanyar. Com has dit, és una eliminatòria, un partit, així que va ser molt intens, perquè algun detallet o tot eliminem o guanyem. Doncs és important eixir a per totes i si es pot prompte fer algun golet, aprofitar-ho. No sé quina importància li doneu a la Copa, perquè és de veres que el club o la primera plantilla està volcat evidentment en la Lliga, de la que ara parlarem, en aquestes opcions d'ascens, de quedar líders i poder jugar el play-off d'ascens, i no sé si la Copa en partits entre setmana vos mareja més o li doneu molta importància perquè voleu estar fins al final. A veure, jo sempre dic que segons el gran dia n'hi ha que competir-ho tot. Som un equip molt històric que jo crec que hem de guanyar-ho tot. Sí que és de veres que la Copa últimament no estic veient-la en els mateixos ulls perquè les dates que estan ficant no són molt normals. Vull dir-te, per exemple, este partit el podien tindre el 5 de gener. És una data de festes, festius, de família, doncs sí que està seguint un poc molèstia. Esta setmana juguem entre setmana, juguem a les 8, el mateix, n'hi ha gent que ha de treballar, vindrà tard, doncs no estan acoplant-se molt bé, però com dic, som el gran dia i n'hi ha que anar ara per tot, siga Lliga, siga Copa, fora una altra Copa, tot, n'hi ha que guanyar-ho tot. S'ha de guanyar completament tot. Em sembla una bona filosofia perquè al cap i al fi, si es aconseguís l'ascens, es tindrà aquest accés a la Copa del Rei. Però si no es aconseguirà, esperem que no siga, no? Però si no es aconseguirà, això també és una porta per a jugar a una competició nacional. Sí, sí. També és de veure que és el que et dic, una volta guanyi la Lliga, ja no et servirà, però bueno, si guanyi les dos, doncs ja veurem què passa també, a lo millor mos fiquen directes i ja està. Efectivament, doble premi, no? I a més un any com este, un any important. A més per a tu m'imagino que també serà especial perquè, bueno, tu sents molt els colors, eres un jugador de cuna, estàs de ben menut dins del Club de Futbol Gandia, sents molt el blanc i blau, sents molt el Club de Futbol Gandia i, per tant, que el 75 aniversari sigues tu protagonista, damunt es puga guanyar, es puga ascendre, es puga competir en condicions en la nostra Copa, m'imagino que serà important també, no? Sí, sí, molt important. Vaig a ficar-te com el València quan va fer el centenari i va guanyar la Copa del Rei, seria super il·lusionant poder fer-ho este any que complim 75 anys. I com has dit tu, també 75 anys guanyar i que la gent vega que pot ser que el Club de Futbol Gandia torni a estar on tenia que estar, il·lusiona a tots. Evidentment. Bueno, tu portes ja diverses temporades en el primer equip després de l'eixida, aquesta xicoteta eixida que vas fer al Porto, que és quasi un equip germà, podríem dir, del Club de Futbol Gandia. I des de la teva tornada has sentit, m'imagino que molt, l'estima de l'afició. Ho deia al principi, no eres un dels jugadors més estimats per l'afició. Tu ho notes, no m'imagino? Sí, jo tinc que dir que quan vaig vindre així sabia que n'hi havia afició, perquè jo he tingut amics, però la veritat és que sempre ho dic, jo he jugat en primera regional i m'he sentit un professional. O sigui, tenia una afició darrere que em tirava a dir, tinc que donar-ho tot. És que per ells, per tots, però sobretot per ells. I és el que et dic, té una afició que ha fet que el Club de Futbol Gandia no desaparega. Això, podem dir-ho de molts equips que són molt històrics i han desaparegut. Per exemple, l'Alacant, de l'Alacant antigament ha desaparegut, tenint una història i una afició, però el que estic dient és que l'afició del Gandia és molt especial perquè ha fet que aquest club no desaparega, que al final n'hi ha que donar-li
unes gràcies a aquesta gent que jo crec que no se li aprecia com se li tindria que apreciar. I això, jo crec que des de que estic en el Gandia m'he sentit molt, em sent molt volgut i he fet que em vulguin per això, perquè m'ho he currat, he donat tot per l'equip i per el club. Sí, i s'ha demostrat, evidentment. Bueno, l'any de l'ascens a preferent va ser un dels jugadors més importants, o el més, podríem dir, pràcticament de la temporada. L'any passat també va ser molt protagonista durant tota la temporada. Bueno, vas començar un poc que no se sabia si anaves a tindre el protagonisme que tindries, però finalment la temporada va acabar... En el millor moment del Gandia de la temporada va ser quan més protagonista va ser tu. Però este any sí que és de veres que potser no estàs disfrutant dels minuts de tots els que voldries. No sé si sí, penses el mateix. Sí, a veure, un jugador al final vol tindre tots els minuts, però sí que és de veres que este any he tingut unes característiques potser que altres no han tingut, perquè he tingut, pues, tinc que estudiar, no he pogut vindre a alguns entrenes, i al final pues, tot perjudica un poquet. Però bueno, ara el 2022 l'afronte... amb molta positivitat i vaig a per totes. I també vull comentar que està clar que l'any anterior he fet bons anys, però al final és un equip, o sigui, és una competició grupal, i jo crec que sense els meus companys no haurà tingut tot el que he tingut. Això segur. No sé si l'arribada, bueno, m'imagino que sí, no? L'arribada de grans jugadors, Francesc Vidal, Guerrero, Mauro Melo, que juguen més o menys en la teva zona, encara que, bueno, este any t'hem vist jugar inclús de lateral, no? Però al final, al cap i a la fi, tu eres un jugador d'atac, un jugador de davant, i han arribat jugadors de moltíssima qualitat este any, com els que he dit, Mauro, Francesc, Guerrero... Evidentment, això te lleva... No és que tingui opcions, però sí que és de veres que els minuts s'han de compartir en jugadors de grandíssima qualitat. Això motiva o te tira cap arrere? No, motiva. Motiva, no? Està clar. Estar al costat d'estos, m'imagino, dels que acabem de mencionar, té que ser, bueno, brutal, no? Primer que aprens molt, perquè te diuen coses que potser tu no sabies. I després, que quan jugues tu, dius, hòstia, que jo estic jugant per davant de Guerrero, que és dels màxims golejadors de preferent. O de Francesc, que té ascens a segona B, que ha jugat en l'Ontinyent de segona B, o Mauro Melo, que ha jugat en l'Alcira, és màxim golejador, pugen a tercera, segona B... Vull dir, al final, pues, clar, tot motiva, a mi me motiva aquestes coses. Bueno, això és jo crec que una de les claus, evidentment. Quin objectiu? Sé que el que vas a dir-me, a mi la pregunta és molt òbvia, no? Però vull sentir la teva versió, a veure com ho dius. Quin objectiu tenim per a este 2022? El primer objectiu és que les lesions i totes les malalties que estan passant ara ens respecten un poquet, i a partir d'ahí per tot. Jo l'objectiu principal, ascendre, i guanyar la Copa seria un secundari, però també em motiva, però sobretot ascendre, 100%. Jo crec que tocaria i hauríem d'intentar-ho en tot. Jo m'imagino que per a tu, veure l'equip una vegada més en tercera, a part de la part esportiva purament, en la part emocional també seria top. Per el que dèiem, no? Perquè tu al final eres un aficionat del Club de Futbol Gandia. Sí, sí, sí. Jo he somiat moltes voltes. He somiat el que es feia antes d'anar a l'Ajuntament, d'eixir al balcó i dir gràcies. Sí, jo sempre ho penso. O en el partit últim de l'ascens, celebrar. Jo sempre he somiat, i ho dic, he somiat moltes voltes en aquests partits. Les sensacions són de què va passar? Dins de l'equip? Es comenta o és algo que no es diu? O fa por, és que fa, a lo millor no sé, dius, si ho dic, a lo millor ho agafe, o sí que digueu, bueno, està allí i podem tocar-ho. A veure, jo crec que la gent sap que tenim totes les papeletes, però clar, sí que és de veres que molta gent diu, no, jo no vaig a dir res per agafe. No, jo crec i les sensacions que tinc és que va passar, que el somni això se van a fer realitat. Però clar, ja, bueno, hi ha circumstàncies que poden vindre... Tu el veus com a jugador en tercera? Jo em veig? Sí, jo crec que sí. Tindria que... És que tenen unes pautes, preparar-me un poquet tant alimentàriament i físicament per a anar millor, i sí, clar, jo em veig en tercera.
Bueno, això em sembla superimportant també per aquestes ganes, no?, de mantindre la teua posició dins del club, perquè sabem, evidentment, i això sí que és una cosa que jo crec que tots sou conscients, si s'aconseguirà l'ascens, evidentment es fitxaria també molta gent, sí, arribaria gent molt bona, i també molts dels que estem, molts dels que esteu, podria ser que potser que no tinguereu que deixar el club. Clar, sí, possiblement, però al final n'hi ha que competir. Com a aficionat, perquè com a la part futbolística te la coneguem tots, no? Sí. I ara també comentaré un poc el tema d'ixe de que pots estar en diversos jocs des del terreny de joc, que és una part de les que més m'agrada, però com a aficionat s'entén, no? I t'ho pregunto també des de la pura part aficionada. S'entén que es fitxe jugadors que no siguen de la comarca, que no siguen prop, per guanyar qualitat i poder estar també en les parts de dalt? Sí. Jo crec que sí. Perquè aquestes crítiques que moltes vegades hem rebut, este any jo crec que és un any en què sou molta gent de l'Safor, sí, molta gent de casa, sí. Però s'ha d'entendre també, no?, que es fitxe per a poder guanyar qualitat, perquè evidentment no tenim jugadors top en totes les posicions del camp. S'ha d'entendre, no? Sí, s'ha d'entendre. Però jo crec que se fa així, se fa en tots els puestos i al final es veu en la recompensa que així en Gandia antigament se feia. Tenies 4 o 5 de Gandia i a part se fitxaven molta gent i top de fora. I es veia resultats, pujaves a segona B, pujaves a segona... Entonces tenies opcions de pujar a segona, no... O sea que sí, jo ho entenc. Al final, ser de casa no te diu que vas a jugar 100%. Si te ocurres i tal, pues sí, està clar. Al final és uno més. Però sí, ho entenc, clar que ho entenc. Bueno, anem al futbol. Què passa pel cap quan el diuen que has de jugar de lateral dret? Hosti, jo recordo, no recordo quin partit va ser. Va jugar en... Va ser a principi de temporada. Sí. Contra el Benidorm, crec, sí, també. Sí, exacte, a mi em sona el partit del Benidorm. I la Font. Dic, ostres, Ximo de lateral. Què passa per a que... Ostres, m'imagino que no ho entrenes. No. Els automatismes de la posició no els tens. No, jo quan veu un entrenador sempre dic el mateix. El que necessites de mi, pots tindre. Necessites un porter, me vaig a ficar de porter, si és que em dona igual. Jo ho dic sempre. Entonces, la circumstància era que Ayoz es va lesionar... No teníem un lateral dret que siga pur, com ara, per exemple, tenim a Gorcha, que s'ha convertit. S'ha convertit en un lateral i clin lateral. Sí. Doncs jo, al final, de fijar-me en molta gent, a lo millor un pare que també jugava, pues me fixe en què tenia que fer i ser bàsic. I jo li vaig dir, sí, jo puc jugar ahí tranquil·lament. Vaig a pujar la banda, vaig a tirar de cap, per baix, i ho tenia molt clar. Entonces me va dir, sí, tranquil, i vaig jugar ahí. No vaig estar mal, eh? Tinc que dir, no vaig estar mal. No, la veritat és que... Bueno, llevat del partit de la Font, que crec que va ser un desastre generalitzat. Sí, en general. Ahir va ser cosa dels 11 més de substituts, més del cos tècnic, que va ser un problema generalitzat. Jo recordo el partit contra el Benidorm, que és el que jo sobretot feia menció, es va complir. Va jugar, jo crec que va ser 20 minuts, no?, en aquesta posició, més o menys, i es va complir prou bé. De tots els teus companys... Sí. Quin espera tu el que... Bueno, en qui tens millor relació? De tots. Ara, sé que sou tots una pinya, que ho heu dit en infinitat d'ocasions, però sempre, bueno, tens més relació en un o més feeling en uns que en altres. A veure, més feeling, per exemple, tinc de tota la vida. Tinc que dir que és Ivan Malón, a part de Salva Martí, Òscar Albertó, perquè he jugat en ells, és Ivan Malón, perquè soc molt amic de la família, he anat en ell a tots els puestos que ha estat en els equips, he anat a Soria a veure contra el Numancia, he anat a Múrcia, crec que he anat a Madrid, a veure-lo també, bueno, al final he anat a molts puestos. Després, este any, pues, tinc un poc més de Pedro Moral, perquè, i en Gorcha, perquè anem de València cap a Gandia, sempre junts i tot. Entonces, això, jo crec que en Pedro ara mateix ja tinc molta afinitat, en Gorcha, Benji també, el considero molt bon amic meu, i al final això, jo crec que sobretot en Pedro i Gorcha ara mateixa. Amb aquesta relació també del cotxe, clar, evidentment, ajuda moltíssim. Ja per acabar, perquè ens quedem pràcticament sense temps, el que sí que voldria que feres és, mirant a càmera, que la tens deixada ahir, fes una crida a l'afició, però ja no per al pròxim partit. Jo sé que, com bé dius, l'afició està animant, però jo crec que falta encara vaja més gent a l'Olague. Sí, com estava comentant antes, bueno, ho dic a la càmera. Dis-li-ho a tots i totes. He estat comentant antes un poquet en Marc
sempre que vaig a algun puesto, vaig a tallar-me el moño, vaig a comprar a qualsevol puesto, sempre em diuen, jo de menut anava a veure el Gandia, però inclús anava a veure-lo entrenar, perquè era el que feien sempre. El que vull dir és, la història està continuant, no va parar en ningú moment, i sí que m'agradaria que l'afició vinguera a veure el Gandia com abans, que es prenera el camp i que fórem una pinya a tota la ciutat. Bueno, perfecte. Jo crec que la cosa va més, però la culminació serà eixe partit d'anada o de tornada, que tots esperem que ocorrega, eixe partit d'anada o de tornada del playoff d'ascens que jugaran a l'Olague, eixe dia l'Olague té que ser una bomba, sí. Evidentment. Sí, m'encantaria que... Bueno, els meus amics que antes venien al camp i este any, pues, per circumstàncies no poden vindre, que vingueren tots. Crida tota l'afició i... teniu que vindre totes les setmanes perquè al final és una competició en grup i a mi m'agrada dir que l'afició és de l'equip. Així és. Bueno, pues Ximo Martínez, jugador del Club de Futbol Gandia, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A tu. Ja seguir... tenia ganes de vindre ja. Bueno, pues això m'encanta, pues. Moltes gràcies, bueno, i moltíssima sort avui i en el que resta de temporada. Moltes gràcies, Marc. Bueno, i amb ell ens despedim en este nou Fem Esport. Espero que els hagi agradat aquesta entrevista tranquil·la que hem tingut així amb Ximo. Nosaltres tornem demà amb més esport, així, a Fem Esport, a Telesafor. Una forta abraçada.